Señor Baño, yo realmente he estado tratando de seguirle atentamente toda la su exposición y me sembla que sigue sin abordar el problema esencial y aún está fundamentalmente la responsabilidad del Consejo en todo este asunto. ¿Por qué los habitantes de la Ribera, teniendo agua de calidad superficial, han estado bien de agua de pous? Un agua amb un exceso de nitrats desde el primer día. Esa es la gran pregunta. Y eso es lo que tendrían que contestar ustedes. Porque eso no depende del señor Moragues ni de eso, de més arrere. Y esa es la pregunta que tendrían que contestar ustedes. Porque cuando la conselleria opta por la solución de punxar y traure agua de esos acuíferos, ya se sabe que esos acuíferos tienen un alt contingut en nitrats. Un alt contingut de nitrats. No que estiguen per damunt del que marca la Organización Mundial de la Salud, pero sí per damunt del que es aconsellable. Y es normal que siga así, porque punxen l'aigua d'aquífers que están baix de camps de cultivo y baix de camps de cultivo de una agricultura intensiva que utiliza en gran mesura fertilizantes químicos, sobre todo aquest tipus de fertilizantes que contaminen l'aigua. I ese es el gran problema, porque el que ha pasado ahora amb els pesticides ve de la mateixa font. Y hoy le voldria fer una pregunta, pero vostè diu, no he trobat pistes de que esta contaminación de ara siga de algo que haya pasado recientemente. Pero yo em pregunto, ¿cómo es posible que comience a detectarse, en el caso de Alzira concretamente, esa contaminación a partir de juliol de 2012 y vaya creixent fins que han de recomanar a la población que deixe de beber esa agua? ¿Cómo es posible eso? Y eso no acabo de entender. ¿Cómo es posible que se haya cambiado el patrón de las analíticas sin que en el Consell, ni vostè, ni la Conselleria de Sanidad hagin fet res per a garantir analíticas mensuales? ¿Cómo es posible eso? Yo no, tampoco entenc. En juliol comencen a detectarse fitosanitarias y a partir de ahí las analíticas que se feien todos los meses se fan cada dos meses. ¿Vostè creu que eso es una política responsable? Y bueno, que el Ayuntamiento de Alzira no lo haya fet ya es greu, pero que las conselleries en competencias hagin deixat passar això encara es més greu. Porque vostès tenen la última capacitat per a qüestionar això. I per tant, això és el que tendrían que estar así contestándonos y no explicándonos cosas que realmente son difícilmente entendibles. Per tant, el tema de las analíticas. ¿Cuántas se han fet y qué va a hacerse a partir de ahora? ¿Se seguirá un seguimiento? ¿Va a hacerse un seguimiento? Porque supongo que usted no ho ha dit, o no ho ha dit explícitamente, pero en el caso de Alzira, por ejemplo, no toda la población té en estos momentos hay agua potable a la su disposición. Y hay algunos barrios que tienen sus propias fonts de suministramiento que no están conectadas a la xarxa general y, per tant, no veuen la agua filtrada en los filtros de carbonia. Això, ¿quan es pensa solucionar? Apúnteseu, que estoy preguntando en serio. Me agradaría saber, en tot eso que nos ha estado explicando, de los controles de plagas y todo eso, y de la gestión integral de plagas, que bueno, yo lo que entiendo es que si eso vos tenés que hacer algo, supongo que admitirán que han arribat molt tard, ¿no? Porque a buenas horas, cuando ya los problemas ya se han presentado, pues ve, ahora vendremos en la gestión integral. Eso tendría que haberse pensado una miqueta abans del que han fet. Es evidente que ha sido insuficiente. A mí me gustaría preguntarle algunas cosas que yo no he acabado de entender. Por ejemplo, usted ha hablado de la terbutilacina que sí está autorizada. A mí me gustaría saber quina proporción, si se sabe, de cada un de esos fitosanitarios han aparegut en las aguas. Para saber quina proporción provea de que sí que están autorizados y probablemente se haya hecho un mal uso de ellos, o de que no están autorizados. ¿Saben esa proporción? Si la saben, me agradaría que la explicaran, porque yo entiendo que si no, si es vol deber es determinar quién ha sido el origen, se habría de comenzar por ahí.
Vostè està parlant de les revisions que fan als llauradors i l'obligatorietat de dur els quadres d'explotació sobre el tema dels nitrats. Vale? I vostè ha dit, cada any hi ha més de 1.500 quaderns revisats. Vale? Ara jo vull li preguntar, això quina proporció representa en total en relació al total dels quaderns? I li pregunto una altra cosa, això quina proporció representa en total la relació dels quaderns de les zones que, evidentment, tenen aqüífers susceptibles de nitrat. Si no s'apunta, la veritat és que no va poder contestar més res. Eh? I en tercer lloc, quina proporció d'aquests quaderns revisats ha aparegut un ús excessiu, un mal ús, una mala pràctica en els adobs nitrogenats? Perquè, clar, això seria una informació rellevant per al que anem a veure si, i li pregunto encara més, d'eixos 1.500 quaderns, quants de la Ribera? Perquè si no, no sabem de què estem parlant, senyor Albanyó. Val? Clar, fa molta gràcia sentir així parlar a vostès de modernització de regadius, val? I dels milions d'euros que s'han gastat en això, i que parlen del 70% del regadiu modernitzat. A mi el primer que m'agradaria és que em definira regadiu modernitzat, perquè això del 70%... no ho tinc jo molt clar, sobretot perquè molts d'aquests diners no s'han gastat en modernitzar regadius existents, sinó en generar nous regadius. I això no és modernitzar regadius, això és generar nous regadius. En l'excusa de que tinc diners per modernitzar regadius, el que faig és crear nous regadius, que sí, clar, això són moderns. Però i els que haurien d'estar modernitzats realment? Quina proporció en la Ribera, per exemple? Perquè parlar d'aquestes xifres tan globals ens aclareix molt poc sobre el que està passant en la Ribera en aquests moments. I bé, torna a la idea inicial. No? Hi ha 16 municipis que han tingut problemes d'aigua. No? 16 municipis que han estat veient aigua dolenta des de fa molt de temps, mentre que l'aigua bona del riu se l'han estat bevent en Albacete i en València, sense que la Conselleria ni la Generalitat hagi mogut un dit per canviar aquesta situació. I jo vull que m'expliqui per què, però no com ho expliqui a mi, que li ho expliqui als habitants de la Ribera, que estaran seguint els nostres moments per mitjans de comunicació i perquè quede constància, perquè això, senyor conseller, no ho ha fet. Perquè això no ho ha fet. Perquè, a més, i torno a dir algunes coses de les que ja s'han dit així, però que és precís parlar d'elles, això ja estava en el pla de conca del 97 i del 98. Ja estava en el pla d'actuació del proveïment de la Ribera de l'any 98. Ja es contemplava tots els problemes que després han sorgit en la declaració d'impacte ambiental. I si no compte mal, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 i 2012. 15 anys més el d'enguany. 15 anys. Què han fet durant 15 anys per a que avui no tinguem aquest problema? La resposta és ben clara. No res. Gastar-se diners a mansalva en pous que sabien vostès que una o no tenien aigua suficient, ja li ho he explicat abans el tema del riu Verd i no vaig a entrar més en aquesta qüestió, o sabien que aquests pous eren d'aigua dolenta. Per què no comencen a actuar quan comencen a pujar els nivells de nitrats? Per què s'esperen arribar a 50? Si una aigua de bona qualitat és la que té menys de 10 mil·ligrams de nitrats, de concentració de nitrats, per què s'esperen de pujar de 10? Que a partir de 10 ja uno hauria de preocupar-se, perquè si aigua ja no és de la millor qualitat. I s'esperen fins que s'arriba a ultrapassar els 50, que és el que diu l'Organització Mundial de la Salut. Això ja no, perquè això és perillós. Per què aquesta distància? Què és quan entenen, quan arribaven a 12 o a 14, o a 16, o a 20, o a 25, o a 30, o a 40. La situació no era preocupant, també. Per tant,
no vaig a gastar més temps. Contestem en concret a les preguntes.